són 9 anys. És molt important. Sí, perquè és, jo em va anar a passar molt de temps, durant moltes hores al dia, i has de pensar-ho, eh? Em vas a deixar el teu xic. Com a mestra, jo pensava, jo tenia moltes ganes de venir a aquest centre. Era un centre en el que sabia que anava a créixer com a persona i en el que sabia que anava a continuar aprenent. I tenia moltes expectatives i moltes ganes d'arribar i treballar així. I no me vaig equivocar. Les expectatives que jo tenia s'han complit, però encara queda molt més. I és, lo millor és portar els meus fills aquí, en estos professionals i en este col·le, que és meravellós. Quan vaig venir, el primer que vaig pensar va ser ja tinc puesto en Monove, en el meu poble, on treballar. Me va encantar el puesto on està, perquè està fora de tots els sorolls de mig del poble i molt espartaet, proper de la natura, i me va encantar. I després, ja el colofón va ser l'acollida que vaig tindre per part del professorat, que me va fer sentir-me bé des del principi. I vaig dir, pot ser que aquí me quedi. Jo realment, en aquell entonces, aquell moment, no coneixia molt bé ni com funcionava, no sabia molt bé, perquè fa més anys que elles, però jo el vaig triar perquè estava aquí part de la meva família i vaig pensar que seria una bona experiència. Jo vull que el meu fill siga feliç. Jo coincidís amb elles i, a més, li dono suport perquè, com tu has dit, tinc una altra xiqueta i ella és feliç i vol vindre i té ganes quan s'alça. Per a mi és molt important. La família. És que és una xicoteta família. És un centre acollidor. La il·lusió per treballar. La manca de monotonia. És una sorpresa, cada dia, cada projecte, per als xiquets i per als mestres. Cada 15 dies, cada mes, és un projecte nou. Que li donem molta importància a les emocions i als sentiments dels xics. I els escoltem molt, els tenim molt en compte. La diversitat de l'alumnat, tots són benvinguts, tots tenen cabuda en el nostre cor, la importància que se li dona per part dels mestres a cada alumne. Cada alumne crec que se sent important, se sent protagonista. Destacaria dels pares que estem acostumant a participar i són ells ja els que ens demanen vindre a les aules a ensenyar-nos els que hi saben, perquè aquí aprenem tots de tots i cada un aporta el que té. Vam vindre Reis Mags l'any passat per a una família. Sí, que necessitava, que no anava a tindre Reis Mags. No anaven a passar per sa casa, però sí, van passar. Van passar. Sí. Jo també recorde el Nadal, que estava, com estic ara, de maternitat. Va ser emotiu veure des de fora el treball. Al teatre, quan vam anar al teatre principal, veure els teus companys, com han treballat, els teus alumnes, la il·lusió dels pares, el públic, aplaudint. Tot això quan estàs dins no ho veus igual, i quan ho vaig poder apreciar i veure com a públic, pues va ser super emotiu també, molt bonic. Jo me quedé en uno, n'hi ha moltíssims, però bueno, en uno que m'ha vingut al camp especial, que va ser en un curs que vam treballar l'espai, i va venir un robot infantil a visitar-nos i entre tots li van fer un coet i el van despedir i eren llàgrimes de pura emoció d'estir de participar d'aquesta activitat. No sé. Sí. Bravo. No. No ens agrada comparar-nos, no crec que siga bo, però jo valore la seva creativitat, el seu esforç. En la nostra forma de treballar no hi ha límits. Els límits no es donen dos línies d'una pregunta. No, i també els xiquets tenen una capacitat crítica i de raonament. I no es tracta només que de memoritzar
per noms o jo que sé, o rius o lo que era antigament o lo que són els llibres, sinó és la manera, el mètode, l'estratègia per arribar ahí. On sempre he cabuda per als valors. Sí. I que això també és important. I sempre treballem per grups o en l'aprenentatge cooperatiu. Exactament, un aprenentatge cooperatiu. S'ajuden. Que com a persona es fa créixer moltíssim, sí, moltíssim. I madurar. La gent que controla els fils de currículum, etc., s'adonaran compte i se n'adonaran i sabran que el treball propietat és el futur. Per a la vida, sí. Per a la vida immediata, però... almenys, sí. De sí. La vida li ensenyarà moltes més coses, però per a la vida immediata jo crec que sí. Per afrontar qualsevol repte, tindrà estratègies. Seria fer un resum de tot el que hem dit, perquè som una família, perquè aquí poden estar segures de deixar el seu fill o filla i qualsevol problema que sorgisquen aquí li donarem resposta. Mami. Perquè van a viure i van a experimentar coses importantíssimes amb els seus fills. Van a estar dins de la nostra escola, del nostre centre, de les nostres aules, si ells volen.